Bé, torna tardor. La banda valenciana anuncia el retorn a la música després de 5 anys de silenci. Avui estrenen la primera cançó d'una nova etapa, fruit d'una profunda reflexió interna i amb noves incorporacions al grup. Un camí que culminarà amb nou disc i amb una gira de concerts per al 2026. Caminem pel barri. El cor desfet, les maletes fetes. Caminem amb ells pel Carme de València, però podria ser qualsevol barri europeu. Tardor torna a la música fent una crònica dolorosa de la pèrdua de l'essència dels barris. Quan has viscut així molts anys, veus aquesta evolució, veus tot el que es perd, veus com se n'ha d'anar, veus els drames personals de gent a qui coneixes, no? Pues això és dur, no? I volíem fer una reflexió contant històries anònimes de gent que viu aquestes situacions, no? 5 anys fa del seu últim disc, una pandèmia, molts dubtes i un concert de comiat el 2023 que en realitat fou l'inici del retorn. Això sempre te deixa com la sensació de dir pensem que paga la pena continuar, però com i a quin preu. 2 anys han estat preparant esta tornada a foc lent. És tardor, perquè mai deixarà de ser tardor, però sent que hem fet un poc el que ens averia fer i això es nota en com sona tot. Hem tornat a gravar en calma, una casa a la muntanya, i tot això es nota en el procés i es nota en el so final i és increïble. I tenen nous músics a la banda, però els mateixos nervis que el primer dia, un equinoci de tardor molt esperat. El calor que hem sentit ha sigut increïble, sembla que la gent tenia i té ganes de tardor. Veurem com va l'any, però en principi sí, tenim tardor per allà. De moment confirmat, nou disc al gener i un 2026 amb gira de concerts. I ara ja